des del 2006, però sobretot en els últims dies, s'ha anat movent per tal de buscar aquell municipi que vulgui acollir aquest cementiri per un acord que té la MAC amb l'Estat, el qual l'Estat a partir del 30 de desembre de 2009 estarà a finals de gener obert aquest procés de candidatures. Si l'Estat ho ha fet és perquè té la paraula de la MAC que hi haurà uns candidats damunt de la taula abans del proper dia 30 de desembre. I és per això que l'Estat des del 2006 va fer més del 50% de les seues xerrades, que eren xerrades tancades al públic, on no invitaven a tothom, sinó només els que ells volien, més del 50% de les xerrades a les Terres de l'Ebre i Camp de Tarragona. Més del 50% de les xerrades de tot l'Estat. Per tant, ja ens estaven indicant que aquí alguna cosa s'estava coent. Com aquests dies estem veient, que estan intentant acabar de perfilar amb tot el que és la presentació de la candidatura de l'Escola. La coordinadora del cementiri nuclear ens hem posat des que vam tindre coneixement de la voluntat de construir un cementiri per part de l'Estat a que aquest vingués aquí les nostres terres, Terres de l'Ebre i Camp de Tarragona, perquè entenem que el model nuclear és un model que no és vàlid, és un model que porta a una excessiva dependència econòmica dels territoris, porta a l'expulsió de les activitats econòmiques i que en definitiva, si posem uns números damunt de la taula que tothom entén, ens porta a situacions paradoxals com és per exemple la de la Ribera d'Ebre. La Ribera d'Ebre és la comarca de Catalunya que té un PIB per càpita més alt. El PIB per càpita més alt de tot Catalunya, per damunt del que considerem o tenim tots a la ment les comarques riques de Catalunya, que serien la Vall d'Aran, les de l'Empordà. Doncs la comarca de la Ribera és el que té el PIB per càpita més alt, molt per damunt de la següent, que ja dic que és la Vall d'Aran. Però en canvi, quan analitzem la renda familiar bruta disponible per càpita d'aquesta comarca, està a la cua de les 41 comarques que hi ha a Catalunya. Se mou entre la 28ena i la 34ena, depèn dels anys, per tant, a la banda baixa en quant a renda familiar. Una cosa és el PIB, és la riquesa que es genera a la comarca. La renda ens indica allò que es queda al final a la comarca. Aquesta diferència entre ser la primera comarca amb PIB i de les últimes amb renda ens explica que aquells 600.000 euros que us he dit abans de les nuclears, la majoria no es queden al territori. A part, la comarca de la Ribera d'Ebre, segons l'anuari de la pobresa de Caixa de Catalunya de l'any 2002, era la que tenia un percentatge de gent pobra més alt de Catalunya. Un 17,4% de la població de la Ribera es considerava que vivia per davall del llindar de la pobresa. Era la pitjor comarca, l'índex més alt de totes les comarques de Catalunya. Per tant, tenim unes empreses que han generat molt, però que el territori no acaben revertir, almenys des d'aquest punt de vista econòmic. Una altra dada, Ascó, un poble amb dos centrals nuclears, des de que té centrals nuclears, fa 25 anys, que perd habitants, a un ritme de 18 habitants menys cada any. Estadísticament comprovat. Hi ha anys que n'ha perdut 40, hi ha anys que no n'ha perdut cap. El promig és que cada any, des de que té centrals nuclears, perd 18 habitants cada any. Com molts de vosaltres suposo que passareu per la C12 de direcció Lleida, veureu que té un polígon industrial fet l'any 95, per part de l'Ajuntament d'Ascó, amb l'objectiu de diversificar l'economia del municipi, perquè veia que des dels 10 anys atrás que s'havien posat en marxa les nuclears, allò no anava ni cap avant ni cap atrás, i si tots passeu per allà ja veureu el que hi ha. Un parc de bombers, un cementeri i un estadi de futbol municipal. Ara fa poc hi hem fet unes naus, que igual són de cartopedra per fer veure que hi ha alguna cosa més, però en definitiva, tot això és el que 20 anys, 25 anys de centrals nuclears ens hi ha portat en aquella zona del territori. De fet, aquest reconeixement del fracàs territorial que suposa l'especialització energètica no és que ho diguem naltros, allò que ens diuen, no, és que vosaltres sou uns radicals, uns hi ha un negatiu, no. Jo aquí tinc l'ordre, l'esborrany d'ordre ministerial que l'Estat va treure el 30 de desembre passat, juntament amb l'inici d'aquest mes que donen els municipis presentats, que aquesta ordre ministerial inclou unes millores econòmiques, diuen, respecte a l'anterior ordre ministerial que repartia els diners dels residus nuclears, i que aquesta ordre ministerial és un dels acords que fa la MAC, és a dir, una de les exigències que imposa la MAC a l'Estat perquè ell li presentarà després candidatures, i l'Estat diu d'acord, i et presenta un esborrany de modificació on aquí hi ha el repartiment dels quartos, aquests que ara diuen que seran tants. Si us en recordeu, temps atrás, diuen que pagarien 12 milions d'euros al municipi que acollís aquesta instal·lació.
Aquesta resolució, o aquesta, perdó, aquesta proposta d'esborrany d'ordre ministerial parla ja només de 6 milions d'euros, 3 per al municipi que acull el reactor, o perdó, el cementeri amb els residus radioactius, i 3 més a repartir entre els altres de la seva zona d'influència. Per tant, ja no són aquells 12, ja són 6. En qualsevol cas, això és un esborrany, és a dir, no està aprovat. I totes aquestes suposicions que estan fent aquests dies, tant l'Ajuntament d'Escó, com la MAC, com també a nivell de premsa, i tants milions, això significarà, això és un esborrany. Aquest esborrany se pot no aprovar. I si s'aprova, si s'aprova qualsevol dia, això és una ordre ministerial. Una ordre ministerial depèn de com s'aixequi aquell dia el ministre de turno. I si un dia et diu 6, i l'altre s'aixeca i diu 4, i l'altre et diu 2, i al final et diu res, tu tens la porteria a casa i l'Estat no et dona res perquè allò és una ordre ministerial. I encara ja pots reclamar que s'hagin traient tots aquests residus allí quan ne tindràs més de la meitat de tot l'Estat, o tots, quan estiguin tots aquí. Per tant, una ordre ministerial no és una llei, és una cosa que es canvia dia a dia. Aprofito aquest incís de l'ordre ministerial per dir que aquesta pròpia ordre ministerial, que ja dic que és un esborrany, el propi Estat reconeix el fracàs del model nuclear a l'Estat espanyol, per als territoris, com a model territorial. Perquè afirma, el seu segon paràgraf, diu, transcurridos varios años desde el origen de las diferentes asignaciones económicas, los municipios mencionados, o sea, aquells nuclears, aún mantienen una marcada dependencia económica de las instalaciones nucleares, debido a la baja incidencia que las mismas han tenido en su desarrollo económico, al haber sido escasa su aplicación a la ejecución de proyectos de inversión que contribuyesen a la generación de economías alternativas. És a dir, el propi Estat reconeix aquests elements de fracàs com a model territorial o fet de tindre centrals nuclears. Quan se va obrir la candidatura, el procés de candidatura, això va passar el 30 de desembre, fins que passés aquest moment que l'Estat va desvetllar quines són les regles del joc pel qual procedirà l'elecció d'un emplaçament, fins a llavors l'Estat sempre havia parlat de 3 principis bàsics on podria anar aquest cementiri. El primer era que això podria anar a qualsevol part del territori de l'Estat, perquè no necessitava cap exigència tècnica ni cap exigència específica. Segona premissa que havia l'Estat, això ho va dir el president Zapatero, com ho ha dit aleshores ministre d'Indústria, actual president de la Generalitat, José Montilla. Segon principi, principi de voluntarietat. L'Estat no ho imposarà a ningú, sinó que algú ho haurà de demanar que ho vol. D'acord? Tercer punt, tercera premissa que va dir l'Estat. Ampli consens territorial, social i polític. Aquesta serà una de les condicions que l'Estat ha marcat des que va començar el procés com a condició absolutament necessària per poder ubicar una instal·lació radioactiva, un cementeri en aquest cas, donant a entendre que és una qüestió que no afecta només a un municipi que ho vulgui, principi de voluntarietat, sinó que afecta un conjunt molt més gran, i que aquest conjunt molt més gran hi té alguna cosa a dir. Bé, l'ordre ministerial que obri aquests 30 dies pels quals un ajuntament se pot presentar com a candidat, reconeix els dos primers punts, diu a quins territoris de l'Estat pot anar, que pràcticament és a tot el territori excepte les Illes i les Canàries, i planteja el principi de voluntarietat. Diu, això ho haurà de demanar un ajuntament. Però no inclou l'ampli consens territorial, social i polític que havien estat parlant fins al moment de treure aquesta convocatòria. És a dir, se passen pel forro, literalment, el de l'ampli, el del necessari, ampli consens territorial, social i polític. No apareix per enlloc aquesta resolució. I deixa en mans d'un ajuntament la possibilitat de presentar-se com a candidat. I ni tan sols reclama que sigui per majoria, o sigui per unanimitat. Amb una majoria simple, la meitat més un dels regidors d'un ajuntament, n'hi hauria prou perquè un ajuntament se pogués postular com a candidat a acollir els residus d'alta activitat de tots els nuclears de tot l'Estat espanyol. A nosaltres ens sembla que aquest procés és d'un baix perfil democràtic, amb temps i formes injustes, amb 30 dies s'ha de decidir sobre una cosa que en durarà, ells diuen un mínim de 60, però que ningú se li escapa, que un cop ja estiguin en un lloc, que aquí 60 anys no els marejaran cap a cap lloc més i continuaran estant allà, alguns se l'han deteriorat abans, però hi ha components radioactius que duren centenars de milers d'anys. Ens semblen en formes insuficients i injustes